hem volgut fer aquesta convocatòria d'aquí del que serà el futur patronat del nou Hospital Comarcal de la Garrotxa, de l'Hospital d'Olot i l'Hospital Comarcal de la Garrotxa. D'alguna manera per voler simbolitzar que totes aquelles feines que s'havien d'anar fent des de la nostra ciutat i des de la nostra societat s'han anat fent. Avui reunim el nou patronat, un patronat equilibrat, on hi ha una representació important del que és la societat civil, especialment doncs, entitats socials i entitats econòmiques de la comarca, que hem volgut expressament que s'incorporessin en el futur patronat, que els hi han guardat un protagonisme especial amb una comissió on hi ha doncs, una bona part d'aquestes entitats i de la qual quatre representants estaran en el patronat, un patronat equilibrat on hi haurà un representant dels treballadors de l'hospital. Jo crec com a professional que això és imprescindible, que els nous estàndards de governança doncs, fan que els professionals també estiguin en els òrgans de decisió i per això hi haurà un representant de la Junta Clínica, on hi haurà un representant dels principals sindicats de la comarca, no com a representant dels treballadors, sinó com a representant dels treballadors de l'hospital, sinó de tots els treballadors de la comarca, perquè ens facin arribar les seves inquietuds i les seves necessitats i les seves satisfaccions del servei que es pugui donar des d'aquí, i on evidentment hi haurà una representació del poder polític, del govern de la ciutat, del govern del Consell Comarcal i també doncs, dels grups de l'oposició de l'Ajuntament d'Olot. Amb això seran tres representants, més el quatre de les entitats socials que us he dit són set, més un dels treballadors, més un dels sindicats, són les nou persones que formaran aquest nou patronat que es complementarà amb un ampli consell d'assessor amb representació de tots els municipis de la comarca i amb representació de tots els partits polítics que hi ha a la comarca i amb un altre consell també assessor que, tal com us he dit abans, hi haurà les entitats. Aquest patronat ja ho portem temps negociant-ho amb el protectorat de fundacions i aquesta mateixa setmana entrarem la documentació doncs, ja gairebé definitiva. Compartirà d'alguna manera aquest patronat la gestió durant un temps amb la Fundació Hospital Sant Jaume, que continuarà existint, el que passa que fem una divisió del que són els objectius de cada un dels patronats. La Fundació Hospital Sant Jaume es quedarà amb tot el tema social, és a dir, residències d'avis, pisos tutelats, gestionarà el patrimoni que de sempre ha tingut la Fundació Hospital Sant Jaume i que ve derivada de les deixes de molts ciutadans, i a més hi haurà una nova fundació, que és aquesta que avui reunim per primera vegada, la Fundació de l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa, que es cuidarà de tot el que són temes d'aguts i temes de sociosanitaris, de llarga estada, de PADES, tot això s'integraran aquí, en aquest nou edifici, igualment doncs, que altres serveis que en aquests moments estan ubicats a l'Hospital Sant Jaume, com podria ser el centre, el CAS, el centre d'atenció a drogodependents o temes des del punt de vista de psiquiatria, la xarxa de salut mental doncs, també s'integraran aquí amb nosaltres. Intentarem que aquí doncs, es puguin reunir una gran quantitat de persones que estan tractant amb la salut dels garrotxins i això la seva seu serà en aquest hospital.